A partir de l'any 2025 quedarà prohibida l'entrada de vehicles dièsel a la nostra comunitat autònoma. Els que ara n'adquireixin un o ja el tinguin podran continuar circulant. Calculen que el 2050 tots els cotxes que hi haurà a les carreteres balears seran elèctrics. Els que hi siguin poden circular durant tota la seva vida útil. Jo crec que és molt important aquest matís perquè val la pena deixar les coses clares. El que estem dient és que a partir de 2025 no entraran nous vehicles dièsel, però tota la flota que hi ha seguirà circulant. 7 anys també és el límit que es marquen perquè estigui tancada definitivament la central d'Esmorterà o perquè tot l'enllumenat públic de les illes sigui eficient. El 2035 el 100% dels cotxes de lloguer hauran de ser elèctrics. Del 2020 fins a l'any 2035, cada any amb un percentatge. De tal manera que quan arribem a l'any 2035, el 100% de la flota de vehicles elèctrics, de vehicles de rentacars, siguin elèctrics. Avui el govern ha presentat l'esborrany al Consell Assessor de l'Energia, on participen representants dels partits polítics, sindicats, consells insulars, associacions ecologistes, col·legis professionals i empreses del sector. L'executiu cerca el consens per poder complir els objectius marcats. Això és un canvi de paradigma, és un canvi de model energètic de les nostres illes. És una llei valenta, és una llei compromesa. És una llei feta per un govern que vol complir amb els acords que fa en la ciutadania i amb els acords que fa a nivell internacional. Es preveu que la llei estigui aprovada a principis del 2019.